Acabem de donar la benvinguda al Departament d'Interior i Seguretat Pública als nous professionals que s'incorporen al servei de la Direcció General de Protecció Civil. Una molt bona notícia per reforçar la nostra estructura territorial i donar una millor resposta i acompanyament en la coordinació de les emergències també en l'àmbit local. A les dues subdireccions ja existents, la de la gestió d'emergències que porta la Imma Soler i la direcció de planificació que gestiona el subdirector Sergio Delgado, hem incorporat per gestionar millor la coordinació territorial i la planificació dues noves subdireccions, la de prevenció i també la de gestió de recursos, importants per reforçar la gestió de l'emergència i també reforçar la prevenció en els moments difícils en els quals la planificació requereix aquesta resposta de la ciutadania per evitar riscos. Un avenç històric que ens portarà a tenir el 2027 447 tècnics i tècniques de protecció civil i enguany hem creat els serveis territorials del Penedès, una aposta que neix de l'acord de govern del 5 de novembre de 2024 per fer més robust el mecanisme de protecció civil aquí a Catalunya i protegir millor les persones en moments d'emergència.